Dona Borràs, donc, si es presenta aquí en aquella manifestació catalanista a Perpinyà, on hi ha una pitjota delegació occitana. Quin és el sens de la vostra presència aquí? Bé, jo hi he estat sempre, he vingut com a diputada del Parlament de Catalunya, he vingut també com a consellera de Cultura, ara ho faig també com a presidenta del Parlament de Catalunya, encara que m'hagin suspès de les meves funcions, però no poden suspendre'm del meu compromís amb la nació catalana sencera i, per tant, vindrem les vegades que calgui a la Catalunya Nord, vinguem per explicar qui som, per defensar-nos junts, perquè tenim una llengua, una cultura que ens uneix i la llengua és l'espina dorsal de la nació i commemorant aquesta diada tornem a Perpinyà a fer-nos sentir i a fer-los saber que hi som. Se rappelle que si has vingut a Toulouse, a l'Hostal d'Occitània, amb la convergència occitana, perquè aquí el personatge que el Fray Romain, occitano-català, existeix. Efectivament, és que els nostres vincles venen de ben antic i és important que els renovem, és important que ens expliquem i és important que els fem presents i vius. Aquest és el meu compromís personal, ho vaig fer també com a consellera de Cultura. Vaig ser la primera consellera de Cultura que va respondre íntegrament a una pregunta en occità al Parlament de Catalunya feta per també una diputada aranesa i, per tant, és la millor manera també. Vaig posar la bandera occitana al despatx de la Conselleria de Cultura, que mai abans hi havia estat, i per tant són gestos que, no, lluny de ser simbòlics, són recordatoris que fan present aquest passat que tenim en comú i tot el futur que vindrà. Mercès, un jour vos convidaré a Narbona, a ben un hostal occità ara, al centre-ville de Narbona, e a ben un elegit, uno solo, ma fin, de l'equip municipal de Narbona. Fantàstic, doncs estaré encantada de poder-vos acompanyar. Gran mercès. Moltes gràcies. Adiós.